No pots continuar així. Fumar et matarà. Ui, quina por. Ja m'entens. Saps? Per mi, arribar viu al final del dia és una sort. És una benedicció. A mi se'm poden treure del mig així, pim-pam, d'una dècima segona a una altra. Comprendràs que si una cosa em pot matar d'aquí 2 o 3 anys no me la prengui tan seriosament. No és només això. Quan deixes de fumar et sents millor, més lleuger i recuperes l'olfacte. Hauries de fer com jo. Donar la tabarra quan no t'ho demanen? No. Fumar cigarretes electròniques. Mira tu, guarda-me. Però tu t'has vist? Què? Tu creus que un assassí de debò, un assassí com Déu mana, ha d'anar pel món amb una cigarreta electrònica? Què paja? Quina impressió li dones a la víctima, Que la nostra feina també és imatge. Tu t'imagines Humphrey Bogart amb una cigarreta electrònica? Seria com si Harry el Brut prengués, jo què sé, té roibos. Tens raó. Clar que tinc raó. Abans prenia xupa-xups, però em feien mal les dents, les tinc molt delicades. Xupa-xups. Sí. I què més portes? Una pistola d'aigua o una piloteta d'aquelles antiestrès? Com ho saps? Va la mar de bé, la vols provar? T'ajuda a descarregar tensió, sobretot abans de fer una feina, ja m'entens? No, va, amaga això abans que et vegi algú. Però si tu vas amb un pistolot a simple vista... Aquesta és la pistola de Harry el Brut. És la icona d'una generació. Prefereixo que em vegin amb això que no amb aquesta cosa ridícula. Una mica de respecte, Que la caca de l'Arare, a més l'icona d'una generació. Aquí no ve ningú. Sembla que no. A quina hora t'han dit que havies de fer la feina? A les 10. A les 10. A les 10 en punt. I tu? A les 10. A les 10. Sí, a les 10 en punt. Ja passen 10 minuts i aquí no hi ha ni 10. Quina vergonya. Abans, escolta'm bé, abans la gent que havies d'assassinar era puntual. Et deien, a les 8:35 sortirà un paio per la porta de casa seva i el peles. I a les 8:35 el paio sortia per la porta com un clau. Ara no. Què esperant com si fóssim a la Renfe? Com si no tinguéssim res millor a fer, Com si no hi hagués més gent esperant a ser assassinada. Que aquesta gent no s'assassinarà sola. Avui en dia és campixa. És que... Primer et diu una cosa, després et diu una altra, t'ho canvien. O t'avisen a l'últim moment, que no tens temps de preparar-t'ho És bé. que es treballa de qualsevol manera. Abans, escolta'm, abans la gent del crim era gent sèria. Gent sèria. Gent de fiar. Sí, podien ser uns assassins, uns psicòpates, uns extorsionadors, uns fills de puta, però eren gent sèria. Gent sèria. Sí. Potser te la fotien de tant en tant, però si te la fotien ben fotuda, que deies, olé, com me l'has fotut. Ole. Ole, tu. Hi havia dignitat. Sí, aquesta és la paraula. I classe. Sí, bé, aquesta també. Sí. I savoir-faire. No, aquesta no. Ah, no? Per què no? Perquè tantes paraules no poden ser. Si poguessin ser totes les paraules, no tindria sentit dir aquesta és la paraula. Sí, clar. Tens raó. Clar que tinc. Doncs aquesta última no. No, fora. Ja està. No serà aquella. Qui? La que has de matar. Ah, no, ha de ser un home. Millor. Millor? Sí, millor. Per què? A mi sempre m'ha costat assassinar una dona. Em fa cosa. Quina mena de cosa? De seguida t'acusen de masclista. I escolta, tu em coneixes bé, jo puc tenir molts defectes. Sí. Puc ser un sàdic, un assassí, puc no tenir sentiments, puc ser un fill de puta. Però estic molt conscienciat amb el tema de gènere. Mato a tots dos gèneres per igual. Es pot ser més igualitari? Jo crec que no, Vaig fent segons el que em demanen. Tant de bo poguéssim decidir. No tenim dret a decidir. Oh, si jo pogués decidir. Bueno... Apa, que no assassinaria gent. Però, esclar, t'has d'adaptar al mercat, això és així. Sí, clar, som professionals independents, freelancers, que el diuen ara. què? Free... autònoms. Exacte. I ja ho diuen, que els autònoms no tenim vacances. Vacances. Mira, el desembre passat em van encarregar una feina el dia de Nadal. El dia de Nadal, t'ho pots creure? I a més a última hora, Que estava menjant els galets amb la sogra i els nanos i els hi vaig dir, escolta, no podeu esperar demà? Oh, és que ens acaba d'entrar, em van dir. I què vas fer? Doncs anar-hi, què has de fer? Què has de fer? Anar-hi, jo t'he dit.
I a sobre vaig cobrar el mateix, Ni un extra, ni una compensació, ni un gràcies, ni un per favor. I per favor, i a sobre amb exigència. Sí, és que la cosa està fatal. Però, esclar, has de dir que sí, Perquè com que diguis que no a un sol assassinat, ja no truquen més, i així va. I així anem. És que... Fatal. No anem bé. No. Escolta, no serà... Què? El cas de Palà? No, No? sembla que no. M'han dit que era més alt. Escolta, no pots esperar que marxi? Mira com estàs deixant el terra. Que quan jo marxo, netejo. Ho deixo tot com una patena, no com altres, Que fan un assassinat i sembla que hagin fotut un botellón. Sí, això és veritat. Ho deixen tot de qualsevol manera. Si és que... Per favor. Saps quin és el problema? La gent que ve de fora. Tots aquests assassins que venen ara de l'est, saps? Sí. Et treuen la feina i a sobre cobren la meitat. Sí. És que jo no sóc racista, però No, t'ho juro que... no pots ser racista. Com? I tècnicament no pots ser racista perquè sou de la mateixa raça. Caucàsica, per ser més exacte. Tu ja m'entens. No t'entenc. Una cosa és una cosa i una altra és una altra. Total, que ho deixen tot perdut. Això sí. Sí, o es desfan el cadàver de qualsevol manera, deixant restes per tot arreu. Ojo, i tot pel mateix preu, Sí, clar, que tothom sap que hi ha una tarifa per matar i una tarifa diferent per desfer-se el cadàver de tota la vida. El meu pare, en pau descansi, així m'ho va ensenyar. És que... Sí. I després què? Doncs passa el que passa. Mira, jo tenia un client que va anar a un d'aquests que t'ho fan per 4 duros, I el van acabar trincant perquè el paio es va deixar un tros de dent. Un tros de dent, t'ho pots creure? I d'allà van treure l'ADN. Per favor, treballa professional, em diuen. És que... Es va acabar a fer curt d'àcid sulfúric. Clar, perquè van abaratir costos, van a la pela. I a més àcid de mala qualitat, que no acaba de desintegrar bé, saps? Com es diu? De marca blanca. Exacte. Sí. Mira, diré una cosa que no he dit mai abans ningú. El barat surt car. Home, potser sí que ho ha dit algú abans, no? Però potser no tant, No. Jo per això sóc més d'enterrar, saps? Que es va desfent tot de mica en mica. Cals viva. És més lent, però segur. Però cal temps. Temps. Això és el que fa falta avui en dia. Temps. I amor per la feina. Carinyo per la víctima. Una mica d'educació, Un per favor. Una puc matar, sisplau? I el toc personal. Home. Que abans veies un assassinat, i deies, mira, és obra de tal clan o de tal altre. Ara tots els assassinats són iguals. Els efectes de la globalització. Fan falta més assassins de proximitat. Assassins quilòmetre zero. I quina és la conseqüència de tot plegat, Doncs que vas a la feina poc motivat, Que mates sense ganes, sense il·lusió, que ho fas perquè toca. Sí. Per cert, què ha fet aquest cas de matar avui? No ho sé, un tema de comptes pendents, crec. Mira, igual que jo. Escolta, no serà? Qui? No, calla, que passa de llarg. T'ho juro que pel que em paguen, a vegades em venen ganes de no fer-ho. No. Però ho has de fer, per la família. Els fills i tal, és que... La guarderia va molt cara. No. La família, la màfia, vull dir. Sí, també. Però la guarderia va molt cara igualment. Sí, mira, l'altre dia se'm van inflar els ous i els vaig dir que no, a una feineta al barri xino. A barri xino? Sí. Al restaurant El Oso Panda Feliz? Sí, que el coneixes? Un moment. No em diguis que ho vas agafar tu. És que era això, res, la guarderia va molt cara. És esquirol, va. Però no et pensis, que la següent feina que em pagaven el mateix els hi vaig dir que no. Amb 2 collons. Doncs ben fet, perquè abans que res som companys de gremi. Companys de gremi. Companys de gremi. Ai. Perdona. No pots parar el mòbil quan ets a la feina. No, és per si m'avisen de la meva filla, que està malalta. Sí, què té? Res greu, galteres. Ai, pobreta. Sí, porta unes nits que no... Està en aquesta edat, oi? Però has provat la tècnica de l'umpa-lumpa? Diuen que funciona. No, calla, que és de la feina. Què fas que no el peles?
sobre s'emporten un 15%. És que... Ui. Què? És per si em truquen de la guarderia, que... Ja. A què estàs esperant? És que... Professionals, diuen. És que... Ai... Seran cabrons! Això ho fan per no pagar-nos el finiquito. Són uns malparits. És que és un héroe salvatge, ho veus, oi? Mira, amb tot el que els hi hem donat nosaltres, segur que ens substitueixen per uns de més joves. I què fem? No, ho deixem córrer i ens perdonem la vida l'un a l'altre, no? No, Com que no? no. Mira, si t'he de dir la veritat, a mi em mataran tard o d'hora i si ho ha de fer algú m'estimaria més que ho fessis tu. De debò? Sí. Gràcies. Jo també prefereixo que ho facis tu. Un bon professional. Millor tu que un d'aquests de l'est. Millor tu que una cigarreta. Companys de gremi. Companys de gremi. Escolta, vols una? L'última. Però què dius? Em vols matar? A més, a mi aquesta merda m'agrada, té gust de vainilla. Vainilla? Escolta, Que... un plaer haver-te conegut. Igualment. Per favor. Gràcies. Moltíssimes gràcies per haver vingut, gràcies per aquesta iniciativa tan guai que teniu aquí, que és de fer aquestes passejades de teatre. Us deixem que disfruteu de les 2 o 3 que us queden, no? Suposo aquesta nit encara, i res, que seguiu gaudint del teatre i doneu-li suport, sisplau. Moltíssimes gràcies per haver vingut.